Una comitiva de la Generalitat Valenciana encapçalada pel propi conseller d'Economia Sostenible, Rafa Climent, i la directora general d'Indústria, Júlia Company, ha aconseguit el compromís del Ministeri de Foment per a desbloquejar la construcció de la subestació elèctrica de la Folla de Castella. Fa una setmana casa els alcaldes d'Ibi, Castella, Onil i Tibi anunciaven la presentació d'una denúncia contra Verdrola, empresa encarregada de subministrar electricitat a la zona precisament per no garantir el subministrament necessari a esta subcomarca. Es tracta d'una vella reivindicació dels empresaris de la Folla que manté el seu creixement bloquejat per falta de potència elèctrica. Durant els darrers dies, tant del propi Climent com el president de la Generalitat, Ximo Puig, han estat respaldant l'actuació dels alcaldes de la zona i s'han compromès a traslladar l'urgència de la subestació a Madrid. Aquesta qüestió de la subestació, fins i tot quan una època anterior, vull dir, uns fa uns anys que jo era el responsable del grup parlamentari en Madrid d'Indústria, precisament, mm, ho vaig exigir moltes vegades al ministre de Tor, perquè és que no se pot entendre que, sobretot, en un espai industrial on hi ha empreses, on hi ha capacitat de risc, on hi ha possibilitats de creixement, sigui el problema la falta d'energia. Quan s'han fet múltiples inversions, energia, s'han fet múltiples inversions en eh, altres infraestructures que no són tan fonamentals, perquè aquesta infraestructura finalment el que genera és ocupació per part dels ajuntaments que han fet respecte a Iberdrola. Jo l'únic que es vull dir és que la Generalitat està disposada a estudiar la possibilitat d'acompanyar-los en l'àmbit jurídic. És a dir, anem a estudiar-ho i si ho considereu oportú, la Generalitat pot estar també ahí. Per tant, el nostre compromís és total en intentar revertir una situació en la, que, en la que, sincerament, tots els programes industrials que s'han fet habitualment moltes vegades s'han quedat en, els, en les estanteries. Ara, després d'una reunió amb el secretari d'Estat d'Energia, Alberto Nadal, l'expedició de la Generalitat ha anunciat el compromís de foment per a construir la subestació de Castella, on des de fa anys estan els terrenys preparats. Un compromís al que s'ha sumat Red Elèctrica, empresa encarregada de traslladar la corrent elèctrica. Tot i això, els agents implicats a la folla desconfien de les promeses fetes en període electoral. És una molt bona notícia que ens hagin escoltat, val? que des de Conselleria pues, hagin tingut la iniciativa d'anar just a llir al Ministeri per tal d'aconseguir un compromís de, de la direcció general i bueno, l'han aconseguit i bueno, encantats, vale? eh, ens han dit que bueno, el compromís ahí està i que van a fer -se, va a dotar-se tot el que corresponga, inclús per a eh, que estiga disponible al 2010. Teníem que pronunciar-nos al respecte, ho van fer i en principi segueix tot igual. No obstant això, pues, doncs bé, a l'obrir un nou escenari pues, doncs seguirem estudiant totes les possibilitats, és a dir, eh, estem totalment oberts i cada dia hi ha notícies noves i en funció d'això anem intervenint. Jo crec que va realitzar-se. Lo de les promeses electorals i de més, bueno, jo no, no, no abarque tot això dins context i espero que no en defrauden. ¿vale? I crec que sí que va a ser i que sí que va anar avant. El nou acord suposa la consignació pressupostària per part del Ministeri per a començar els treballs quan abans. L'objectiu dels alcaldes és que es duga a terme de forma immediata, tot i que Climent ha anunciat que el fet de que estigui disponible en 2017 ja seria un quasi un milagre.